Tectonic Troubles, de Cibernacle. Com ho ha, perquè has fet? No, hi ha comptat sa puja, perquè... Això és important. Aquest dia n'ha fet a bola. Ja som aquí. Vinga. Ara aquí tindrem més bon fer feina, perquè... No fa corrent. No, aquí. Molt bé, doncs, llavors el col·locaries, Tectonic? En aquest racó. En aquest racó. T'anirà bé, t'apareix. Sí, no hi ha problema. Bé, més o manco a tot el que... Més o manco tenim tot el que necessitem. És a dir, tres pebats de tomatillera, bosses de fens... Bosses de fens, normals. Que això també se deu por a comprar fet, com aquell que diu, aquestes bales que a vegades he vist... Aquestes bales... I sembren sant pinyons... Això va mel. Ahà, girigoles, i també s'hi poden fer... De dins, quatre forats, quatre tomatilleres, i ja està. No, tot el que vendrem a fer ara és com una bala d'aquestes que mos vendríem feta. Sí, senyor. Mos faran sa bala i tot. Sí, senyor. Beníssim. Aquí de dins... Fens. Fens de la morena. I aquí hauria sa turba. I de sa turba. I mos falta una bossa, aquesta. Aquesta, està mesclat ja aquí. Ah, aquí és un mesclat que dus. Beníssim. Vinga, idò. Això, el secret és no regar massa. Si s'arrega massa, sa tomatillera sa mor. Deu agafar virosi... Agafa de tot. De tot. Bé, no, mam, si seré capaç d'obrir això... No, pensem que no hem de fer cap forat a la bossa de fens, eh? O sigui que... Ara, ja la tinc aquí. La humitat se guarda a dins. El primer que hi posem... Farem un pot de turba. Així. Bona feina. Pot més. Pot més. Vinga, basta. Basta. Posa un pot de fens. Fent de misti, que ha de fer un descobert més bé. Això mateix. Fàcil de trobar, no? Vale. Bona feina. Molt bé. Ara, un mesclar. Bona idea, que això de mesclar. Les parts proporcionals, quines serien, Toni? És igual. És igual, més o menys. Com a més perquè tingui més menjar. Mitat i mitat de la quantitat que puguem posar. Sí, sí. I una bossa de fens d'aquesta grossa, potser tot ja ho veus, un poc més d'un quart del que seria la... Si fessin tres parts de la bossa, n'ompliríem una part de les tres. I si teniu molt de gènere, ompliu la bossa i sembrau més tomatilla. Exacte. Molt bona idea. Aquí faries un nu. Un nu, si farem. Ja tenim el nupet. Ara. Aire? No m'ho fan bé o... Fora aire. Bé, jo crec que fas comptes... Ara farem un forat. Això és el que anava a dir, que fas comptes fora d'aire. Bon trinxet. Dos. Toni, haurem de fora d'aire número de... Ara. De tomatilleres que tenim. Tenim sis tomatilleres. Tres, quatre, sis, exacte. Ja podem fer tres bosses, si t'apareix. Sí, ara aquí quant de forats has fet? Tres, dos. Dos. Una banda i banda perquè s'arrel tingui espai. I tres molt basten, perquè puntura... Bé, m'és igual, però... Tenim una altra bossa, jo faria... Tres mos n'hi caben, tres, o per estètic o no. Sí, hi caben. Jo faria... Sí. Ja farem un altre forat. Fer un altre forat i farien tres i tres. Sí, senyor. Llavors aquí han de sembrar moltes coses i molt de trull. I així... Aquí n'es reconeix. Tindrem aquest reconeix.